veure, i aquest sí que és una proposta a futur, perquè no s'ha treballat encara en matriu de vins, l'aplicació dels UVCs, que ens explicarà l'Artur Roig, que és catedràtic de la Universitat i investigador al CIRTA. Bé, bueno, bon dia a tothom. Bé, nosaltres treballem des de fa temps en tecnologies emergents aplicades a aliments. Hem treballat molts anys amb la homogenització per pressió ultra alta. Heu vist ara fa un moment resultats en el camp dels vins. I ara, en els darrers anys, hem començat a treballar també amb l'ultravioleta d'ona curta i l'hem aplicat a diversos tipus d'aliments. No l'havíem aplicat fins ara, tot i que esperem fer-ho en el futur, en el món del vi. La veritat és que vull exposar resultats propis, hagués estat molt més interessant, però ja dic, no en tenim, però sí que, arrel de l'interès que pogués tenir aquesta tecnologia i també amb l'interès en converses que hem tingut amb Innovi, doncs vaig fer una exploració una mica bibliogràfica sobre quines aplicacions havia tingut aquesta tecnologia en el vi. La veritat és que n'havia tingut més de la que en principi havia esperat i algunes són, crec, força interessants. He de reconèixer que jo no soc enòleg, el meu coneixement del món del vi és entre 0 i -1. Per tant, aquí he tingut una mica de hàndicap a l'hora d'interpretar molts resultats. Jo crec que segurament hi hagués pogut treure molt més suc si realment hagués estat coneixedor de primera mà de quines són les necessitats, però fins i tot des del meu desconeixement he vist que hi ha algunes coses que crec que poden ser interessants. I en qualsevol cas podem obrir el debat després i les podem discutir. Abans s'ha comentat molt el tema dels sulfurós, l'interès que pot haver, òbviament, en intentar eliminar o reduir el seu ús. Fins i tot, encara que sigui només pel fet que ja no hagi de constar l'etiqueta el fet que hi ha aquest sulfurós, pel fet que avui en dia també s'ha de dir que és un tipus d'additiu que ja no només s'utilitza en el vi, sinó que té una utilització molt àmplia, realment hi ha una sobreexposició en el sulfurós. Per tant, quan menys el podem reduir, millor. Llavors, la utilització de tècniques físiques a vegades pot ser una alternativa i la pregunta que intentaré respondre, encara que sigui, òbviament, també encara deixant molts interrogants, és si realment la radiació ultravioleta pot ser una d'aquestes tecnologies alternatives a l'ús dels sulfurs. Abans de res, explicar una mica què és aquesta radiació ultravioleta. Si agafem l'espectre de radiacions, agafem com a referència el visible, que com veieu és una franja molt, molt, molt petita, aquelles radiacions que realment podem percebre amb l'ull nu, doncs tenim que just per sota d'aquesta franja tenim immediatament l'ultravioleta i més per sota encara els rajos X, els rajos gamma. Tot això serien, diguem, radiacions que tenen una longitud d'ona molt més curta però tenen una energia associada molt més elevada. Totes elles tenen aplicació en el món alimentari, es poden tractar els aliments amb elles, amb la finalitat d'augmentar sobretot la seva conservació. El que passa que quan entrem amb els rajos gamma o els rajos X hi ha una restricció molt important, es considera dintre de l'aspecte de radiacions ionitzants i per tant aquí hi ha limitacions a nivell legal que fan que el seu ús sigui molt limitat. Per sobre tindríem ja els infrarrojos, els microones, que també tenen aplicacions a nivell alimentari, tot i que en aquest cas el tipus d'efecte que tenen les radiacions sobre l'aliment s'utilitza més aviat per generar escalfor. Llavors aquí, diguem, el tractament es basa bàsicament en això, en incrementar la temperatura i aconseguir l'efecte a través d'aquest increment de temperatura. Llavors l'ultravioleta queda per sota i queda dintre del que seria aquest rang més proper al que serien les radiacions ionitzants i, en certa manera, doncs, certes franges d'aquesta radiació ultravioleta tenen aquesta capacitat ionitzant, però no tenen aquestes restriccions que sí que tenen altres radiacions ionitzants com són els rajos X o les radiacions gamma. De fet, dintre de l'espectre s'inclouen 3 regions principals, en realitat hi ha una quarta, que és la que s'anomena la radiació ultravioleta al buit, que en aquest cas qualsevol element pot absorbir-la i per tant només és transmissible al buit i té poca aplicació, però dintre del que seria, diguem, aplicable en els aliments, doncs tindríem les radiacions d'ona curta, que anirien entre els 200 i els 280 nanòmetres, les d'ona mitja,
entre 280 i 315, i els d'ona llarga, els famosos UVA, que serien entre 315 i 400. Hi ha una font de radiació natural molt potent, que és el Sol, com sabeu. En principi el Sol emet radiacions dintre de tot aquest espectre constantment cap a nosaltres. Les capes de l'atmosfera filtren, la majoria, sobretot les més nocives per nosaltres, com són les d'ona curta i les d'ona mitja, i deixen passar les d'ona llarga. Precisament perquè les d'ona curta, com he dit, tenen un efecte nociu important, però aquest efecte nociu el podem aprofitar precisament per aconseguir descontaminar els aliments. De fet, avui en dia s'utilitzen, per exemple, per la descontaminació de superfícies o ambients, en l'àmbit alimentari, però també, per exemple, en l'àmbit hospitalari. Aquí veiem, per exemple, una làmpara d'ultravioleta dintre d'un quiròfan. Es manté oberta, òbviament, sense ningú dins, però durant un temps perquè asseguri l'esterilitat de l'ambient del quiròfan. Aquestes làmpares d'acció directa també es poden utilitzar per descontaminar superfícies d'aliments. I, de fet, després presentaré alguns exemples que són interessants també des del punt de vista del vi, ja no només per descontaminar, sinó per fins i tot incrementar les propietats del vi a través de la irradiació del raïm directament. Però darrerament també s'han desenvolupat reactors que permeten el tractament per ultravioleta de matrius líquides en continu. Això ha obert, també, un camp molt interessant en l'aplicació de l'ultravioleta en els aliments. Aquests reactors han estat, en la seva majoria, dissenyats bàsicament per tractar aigua. El tractament d'ultravioleta d'aigua és interessant perquè permet una descontaminació de l'aigua sense la utilització de químics, i a vegades això, per determinats usos posteriors de l'aigua, té cert interès, i el que s'ha fet moltes vegades és adaptar aquests reactors a altres aliments líquids. I nosaltres hem estat treballant, de fet, durant força temps en l'aplicació, per exemple, en matrius com poden ser la llet, pot ser liquats vegetals com liquats de soja, sucs de fruita, sucs de poma, per exemple, tant clarificats com sense clarificar, i hem vist que els resultats són interessants, però, això sí, la tecnologia presenta algunes limitacions que el disseny dels equips a vegades poden ajudar a solventar. Si parlem de quin és l'efecte de l'ultravioleta, que la fa interessant, sobretot des del punt de vista de la inactivació dels microorganismes, hem de dir que la radiació ultravioleta d'ona curta, sobretot en el rang entre 200 i 310 nanòmetres i sobretot en el màxim a 254 nanòmetres, pot ser absorbida pel material genètic dels microorganismes, per l'ADN. Això provoca ruptures en aquest material genètic, recombinacions, i això, òbviament, afecta la seva funcionalitat. Afecta la transcripció dels gens, per tant, totes aquelles proteïnes que deriven de la transcripció dels gens no es poden transcriure de manera normal, i també, òbviament, la replicació dels microorganismes es veu afectada. Per altra banda, també pot afectar altres tipus de molècules, per exemple, proteïnes, sobretot aquelles proteïnes que són riques en aminoàcids aromàtics, o bé, fins i tot, els greixos, els àcids grassos, especialment si tenen insaturacions, també es poden veure afectades. Per tant, aquí podem veure afectació de diferents tipus d'enzims o fins i tot de les membranes cel·lulars. Tot això, òbviament, deriva en un efecte germicida bastant important. La sensibilitat depèn molt del tipus de microorganisme. Aquí veiem, per exemple, alguns resultats publicats sobre valors D, és a dir, dosis de radiació ultravioleta, en aquest cas a 254 nanòmetres, per reduir una unitat logarítmica de la càrrega bacteriana. És semblant al valor D dels tractaments tèrmics, però en aquest cas el valor D del tractament tèrmic és un temps, el temps al que s'ha d'aplicar una determinada temperatura. En aquest cas es parla de dosi que pot estar expressada en joules per centímetre quadrat o en joules per mil·lilitre o litre, com veurem després quan parlem de les aplicacions en el vi. Com veieu, els resultats depenen molt del tipus d'organisme sobre el que s'aplica, però en general els efectes sobre bacteris i sobre llevats
són bastant notables. I en aquest cas cal destacar que també és força efectiu sobre formes de resistència com són les espores bacterianes. Aquest és un dels interessos que hem tingut nosaltres a l'hora de treballar amb ultravioleta, per exemple, a l'hora de descontaminar sucs de fruita. Els sucs de fruita tenen el hàndicap de la presència a vegades de determinats microorganismes esporulats, com són l'heliciclobacillus, que són sumament resistents als tractaments tèrmics, el que fa que les pasteuritzacions normals no els puguin inactivar. A més, són molt acidòfils, per tant, l'ambient del suc els afavoreix especialment, i si aquell suc es vol mantenir a temperatura ambient, doncs és un hàndicap perquè l'espora acaba germinant i acaben fent malbé el suc. En canvi, l'ultravioleta té un efecte molt més marcat sobre aquestes espores i aconseguim bones inactivacions. Ara, s'ha de dir que dins dels hàndicaps que té l'ultravioleta és que té molt poca capacitat de penetració. L'efecte superficial és molt bo, però quan hem d'aprofundir es veu molt limitat. Això, en el cas dels líquids, és un hàndicap, però és un hàndicap que és relativament solucionable si, quan ja parlem aquí del tractament pròpiament de matrius líquides i sobretot en continu a través de reactors, doncs fem un disseny de reactor adequat. En aquest cas, els diversos factors que s'han de tenir en compte a l'hora de valorar quina és l'eficàcia d'un tractament d'ultravioleta, a part del tipus de microorganisme que ja l'hem comentat, és òbviament el tipus de làmpada en què emetrà aquesta radiació ultravioleta. Són comunes les làmpades de mercuri com a principal font, però cada vegada més s'estan introduint els LED. I això obre un interès especial perquè el LED, a part d'òbviament ser en aquest sentit necessitar menys energia per poder fer la seva funció, també obre el ventall a poder utilitzar diverses longituds d'ona, i això fa que el tipus de tractament que es pot aplicar i les utilitats siguin més diverses. Per altra banda, també hem de tenir en compte dos factors que condicionaran molt, com després veurem en els resultats que he trobat en l'aplicació en els vins, i és les condicions de la matriu, sobretot el que fa al seu coeficient d'absorció, és a dir, la capacitat que té d'absorbir aquesta radiació ultraviolada i, per tant, evitar que siguin els microorganismes presents els que es puguin veure afectats per aquesta radiació, la presència també de partícules en suspensió, bàsicament perquè fan el que s'anomena un efecte ombra, és a dir, com si fessin una pantalla que evitaria que la radiació arribés on realment nosaltres volem que arribi, i també altres aspectes com la densitat o la viscositat que afecten molt la manera de fluir. I aquesta manera de fluir també condiciona molt a l'efecte, perquè, degut al que comentava abans, que té poca capacitat de penetració, fa que si un fluid no pot circular amb un flux turbulent, que faci que hi hagi una barreja constant, la part del fluid que es veu afectada per la radiació ultravioleta des de la font emissora sempre és la mateixa, sobretot quan es genera un flux laminar. Llavors, tant les condicions de la matriu com el disseny del reactor són fonamentals en aquest sentit per intentar trencar aquests fluxos laminars i intentar que hi hagi una barreja que permeti que tot el volum del fluid es pugui veure afectat de la mateixa manera per l'acció de la radiació ionitzant. Això ho podem veure aquí amb algunes dades concretes. Aquí tindríem, per exemple, dades publicades sobre quina seria la reducció logarítmica aconseguida en diferents tipus de matrius, diferents tipus d'aliments fluids. Aquí en aquest gràfic el que veiem és com el nivell de letalitat baixa dràsticament a mesura que augmentem el coeficient d'absorció d'aquests fluids. Per altra banda, en quant al vi, aquí hi ha una taula on es veuen diferents coeficients d'absorció en diferents varietats de vi, això és una cosa que veurem després amb exemples concrets, però el que està clar és que els vins blancs acostumen a tenir coeficients d'absorció més baixos que els vins rosats i sobretot que els vins negres, i això fa també que les necessitats en quant a intensitat o a dosis, millor dit, de radiació ultravioleta a l'hora d'aconseguir els mateixos efectes siguin més baixes.
Aquí tindríem, per exemple, la cinètica de reducció sobre Saccharomyces cerevisiae en diferents tipus de vi. Tindríem vins blancs, rosats i un vi dolç. En aquest cas, aquí tindríem l'efecte sobre els vins blancs i els vins rosats, que tindrien en aquest sentit un efecte bastant semblant. Com veieu, baixa molt ràpidament la càrrega de Saccharomyces cerevisiae, fins i tot a dosis lleugerament per sobre dels 500 joules per litre. En canvi, en els vins negres, que seria aquest cas d'aquí, doncs l'efecte seria molt menys marcat, es necessitarien dosis molt més elevades per aconseguir el mateix efecte. Aquí tindríem l'efecte sobre el vi dolç, que curiosament en aquest cas la presència de sucre, en certa manera, tot i que és un vi blanc dolç, incrementaria la resistència de Saccharomyces en la radiació ultravioleta. Respecte als dissenys dels reactors que comentava abans, aquí tenim diversos dissenys que avui en dia es poden trobar i que s'han avaluat. Aquest seria un disseny, per exemple, en pel·lícula fina. En aquest cas el que té el reactor és, com veieu, una làmpara en l'interior del que seria l'estructura, la carcassa del reactor d'acer inoxidable, i aquí el fluid circula en forma de capa fina al voltant d'aquesta làmpara, de tal manera que la radiació es projecta en una capa que pot tenir pocs mil·límetres. El que passa que, encara que tingui pocs mil·límetres, depenent de les condicions del fluid, doncs pot fer que aquesta radiació ultravioleta en realitat no afecti a tot el gruix i, per tant, no tot el volum es vegi igualment afectat. I això afecta, òbviament, l'efectivitat global. Per altra banda, hi ha altres dissenys, com és aquest d'aquí, en què també tindríem una làmpara i al voltant de la làmpara hi ha tot un serpentín per on circula el fluid. El fet que hi hagi aquest serpentín el que genera és una sèrie de dinàmiques de fluid en forma de vòrtices de Dean, que aquí sí que hi ha un cert efecte barreja, i això incrementa l'efectivitat. És la mateixa manera el mateix que succeeix en aquest altre disseny, en forma, en aquest cas, de serpentín, però no al voltant de la làmpara, sinó fent com una mena de planell, diguem, on hi ha el tub per on circula el fluid, amb aquest serpentín, i llavors una sèrie de làmpares que són les que projecten la radiació sobre el líquid. I després hi ha altres dissenys que també he trobat en algun dels articles consultats, més curiosos, però que també, en aquest sentit, intenten solventar el problema de la manca de barreja, per exemple, en aquest cas, afegint un agitador magnètic. És a dir, tindríem un dipòsit, en l'interior hi hauria la làmpara ultravioleta i on s'injectaria el líquid per un dels extrems i aquest sistema d'agitació asseguraria una bona homogenització. No seria un sistema tan continu com el que hem vist abans, però seria una forma també de solventar la manca d'homogeneïtat a la matriu. Aquí tindríem exemples sobre l'aplicació de diversos tipus de reactor, en aquest cas sobre la reducció de Saccharomyces cerevisiae. Veiem que els que són de làmina fina serien en aquest cas menys efectius, es necessitarien dosis més elevades per aconseguir les mateixes reduccions. En canvi, els que generarien fluxos turbulents o aquests vòrtices de Dean incrementarien la seva eficàcia. A no ser que tinguessin, diguem, un reactor de capa fina molt prima, però això dependria també molt del tipus de matriu, és a dir, de la capacitat que tingués d'absorbir la radiació ultravioleta. Bé, respecte al que són ja les aplicacions directament en el vi, en aquest cas he trobat alguns articles que el que fan és aplicar una làmpara ultravioleta sobre el raïm, previ a el que és el premsat i obtenció del most, i d'altres que el que fan és aplicar directament ja sobre el most una vegada premsat o ja directament sobre el vi en diferents finalitats. En concret, els que apliquen, diguem, la radiació sobre el raïm, la finalitat principal que tenen és enriquir el most, sobretot en estilbens com el resveratrol o en flavonoids com l'antocianina. Per l'interès, òbviament, que tenen aquestes substàncies,
per les qualitats, els atributs, sobretot del vi, la capacitat antioxidant que també tenen aquestes substàncies i també pel fet que es consideren substàncies que tenen propietats beneficioses per la pròpia salut. El que s'ha vist és que aquesta irradiació prèvia incrementa significativament la presència d'aquestes substàncies. En el cas de vins negres, en les valoracions sensorials que es feien amb posterioritat a l'elaboració del vi, semblava que incrementaven les valoracions en quant a color i aroma. En el cas dels vins blancs, semblava que aquest tema no era tan afavoridor, sobretot en el tema del color, l'astringència, però quan es barrejava en determinats compostos que intentaven frenar sobretot aquest efecte negatiu sobre el vi blanc, semblava que les qüestions sensorials milloraven significativament. Per altra banda, pel que fa ja a l'aplicació en el vi o en el most previ a l'elaboració del vi, he trobat també bastantes referències. El principal objectiu d'aquestes aplicacions era sobretot eliminar aquella microbiota indesitjable del most amb la finalitat, en aquest cas sí, de reduir l'addició de sulfurós o la necessitat de l'addició de sulfurós. En alguns casos s'intentava avaluar respecte a la no utilització en absolut del sulfurós. En altres casos el que s'intentava era veure què passava si s'afegia una concentració més baixa de sulfurós de la que habitualment s'utilitza. I tenim un dels primers treballs que he trobat, tampoc no he anat molt més enrere, perquè em pensava que també anar molt més enrere poder no tenir interès, però aquest ja intentava veure l'aplicació en dues varietats de vi, de Chardonnay i Pinotage, sobre diferents llevats que en aquest cas s'inoculaven en el bosc. Aquí tindríem els nivells salvatges, per dir-ho així, aquests eren els nivells que s'assolien una vegada inoculats, i aquí era l'efecte, ja en quant a la reducció, a diferents longituds d'ona. En aquest cas, des de 459 joules per litre fins a 3.672 joules per litre. En aquest cas, el que es pot veure aquí és que l'efecte en la varietat Chardonnay va ser molt més marcada. En aquest cas, al ser una varietat de vi blanc, la radiació penetrava molt millor i, per tant, l'efecte sobre els microorganismes era molt més marcat que no quan s'aplicava en una varietat de vi negre com era aquesta Pinotage. El que també van veure aquests investigadors és que l'efecte sobre els bacteris que hi havia era molt més marcat que sobre els llevats. I podríem dir que en el sentit negatiu, respecte als llevats, Saccharomyces cerevisiae era dels més sensibles. Per tant, en aquest sentit, a l'hora de discriminar llevats, s'havia d'ajustar molt millor quin era el nivell de dosis a aplicar. Un altre treball, en aquest cas, el que van fer va ser avaluar l'efecte sobre la microbiota natural d'un vi, en aquest cas un vi negre, fet a partir d'aquestes varietats que teniu aquí. Hi havia un vi control en el que no s'aplicava cap radiació ultravioleta, però s'hi afegien 30 mil·lígrams per litre de sulfurós per veure si aquest tenia un efecte sobre l'evolució d'aquesta microbiota, i després hi havia dos lots, un d'ells que va ser tractat en 424 joules per litre i un altre en 778 joules per litre. En aquest cas, els efectes a nivell microbiològic es van avaluar sobre el que era la microbiota aeròbia mesòfila total i sobre el recompte de fongs i llevats. Les conclusions a les que van arribar va ser que fins i tot la dosi més baixa era capaç de controlar satisfactòriament al llarg del que és la maduració del vi aquesta microbiota, tant el que serien els recomptes d'aerobis mesòfils totals com la de fongs i llevats. El que van observar és que aquesta ultravioleta més augmentava la intensitat del color, però no semblava afectar significativament ni el gust ni l'aroma del vi una vegada s'havia fet el tast sensorial. En aquest altre treball fet amb Riesling es va fer l'avaluació sobre diferents tipus també de microbiota present en el vi, tant llevats
com bacteris. En aquest cas també van avaluar i van comprovar que els llevats semblaven més resistents, en aquest cas que els bacteris, a la radiació ultravioleta, però que, òbviament, l'efectivitat estava condicionada per el grau de terbolesa del most. És a dir, quan més tèrbol era el most, menys efectiva era la radiació. Tot i això, vam veure que l'aplicació d'un quilojoule, és a dir, de 1.000 joules per litre, tenia un efecte similar al d'una pasteurització tèrmica, però, en canvi, afectava menys els compostos precursors dels aromes posteriors del vi presents en el most. Per altra banda, també van avaluar la possible aplicació de la ultravioleta a l'hora de parar la fermentació alcohòlica a un cert punt, un aspecte que abans també s'ha comentat. I es va comprovar que es podia aconseguir una aturada similar a la que s'aconseguia amb els sulfurós amb l'aplicació de l'ultravioleta. En aquest cas, es va treballar en mosts de diverses varietats, Riesling, Moulin Turgot, Pinot Blanc i Pinot Noir. En aquest cas, aquí es va treballar amb un reactor de tub enrotllat, en el cas anterior era d'aquests de capa fina, òbviament això també pot condicionar els resultats, i es va avaluar en diferents variants de llevat, com les que tenen el gràfic, Saccharomyces cerevisiae, Hanseníase spora, Pichia, Càndida, Schizosaccharomyces i Metzquinoia. Perdoneu, però jo no són llevats amb els que habitualment he treballat i em costa moltíssim pronunciar. Jo em sorprèn fins i tot dels... Sí, acabo de seguida. El cas és que aquí es va comprovar també la diferent efectivitat que hi havia i en aquest cas també es va veure que Saccharomyces era més sensible poder que altres variants. També es va veure aquí l'efectivitat respecte al tipus de varietat. En aquest cas, per exemple, la de Blanc Noir tenia uns nivells de coeficient d'absorció de la llum ultraviolada i també de la CNTUs, és a dir, de la terbolesa, molt més alts. I això va condicionar que l'efectivitat era molt més baixa que la que es va veure amb el Riesling o amb el Moulin Turgot, que tenien en aquest cas característiques més similars. En aquest cas es van valorar en diverses varietats de vi blanc i negre també. Aquí el que es va observar és també més resistència pel llevar cap als bacteris, és a dir, com veieu és bastant reiteratiu en els diversos treballs explorats, també molta variabilitat depenent de les varietats de llevat, per tant no es pot no es pot donar unes condicions concretes que afectin a tots per semblant, sinó que s'ha d'ajustar una mica segons la necessitat. I un dels resultats interessants d'aquest treball és que es va fer un tractament a escala semiindustrial utilitzant un vi Merlot tractat fins a 2.610 joules per litre i un vi blanc dolç, Gros Mansenc, fins a 1.740, i llavors es va veure l'evolució al llarg del temps i no es van trobar diferències significatives d'aquests vins tractats respecte als no tractats en les condicions químiques i sensorials. I en aquest cas es va veure l'eficiència també de dos tractaments. Aquí era per veure com podien afectar altres longituds d'ona, de la 254, que és la que s'utilitza habitualment. Es van assajar 280 nanòmetres i es va veure que aquests 280 nanòmetres eren més efectius des del punt de vista de control de la microbiota que 254. Però, en contrapartida, els efectes sobre les característiques porcioses del vi també es van veure més marmades. Llavors, no semblava, que fossin poder les millors condicions, sobretot des del punt de vista de la qualitat posterior que s'hauria d'esperar. I en aquest cas, crec que ja és l'últim treball, aquí la diferència d'aquest respecte als anteriors és que aquí no es va aplicar la radiació en el vi a través d'un reactor en continu, sinó que es va aplicar amb el vi una vegada dins de l'ampolla. De tal manera que les ampolles eren sotmeses a l'acció d'una làmpara ultravioleta, 254 nanòmetres, durant 45 minuts. I es va fer en uns vins negres fets a partir de les varietats Cabernet Franc, Cabernet Sauvignon, Merlot i Petit Verdot. I el que es va veure és que, en aquest cas, l'efecte sobre fenòlics totals, l'antocianina i la capacitat antioxidant i perfils de tast milloraven en aquests vins que havien estat tractats d'aquesta manera amb la radiació ultravioleta. Per tant, en certa manera, després en els tastos sensorials
les valoracions es van veure incrementades. És a dir, seria una mica utilitzant amb la mateixa finalitat que tenia la irradiació directament del raïm. Per tant, ja per acabar com a conclusions, dir que, bé, en principi, pel que es pot entreveure de la bibliografia consultada, el que s'ha fet fins ara, l'aplicació de la ultravioleta d'ona curta en els 254, o es pot explorar també altres longituds d'ona, permet reduir o eliminar l'ús de sulfurós en quant a l'estabilitat posterior del vi, ja que presenta un bon efecte letal, tot i que aquest efecte, òbviament, depèn, per una banda, de la varietat de microorganisme que puguem trobar en aquell vi i, per altra banda, també de la concentració, perquè això sí s'ha vist. Quan més elevada era la càrrega microbiològica present en el mostre en el vi, menys efectiu era, perquè ells mateixos es fan com un efecte ombra. És com si es protegissin els uns als altres. S'ha de dir que, òbviament, incrementar la dosi incrementa l'efecte germicida, però també té un efecte més negatiu sobre les propietats del vi, per tant, s'ha de buscar la dosi justa, però pel que s'ha vist, dosis d'uns 1.000 joules, que tampoc no és una dosi molt elevada, ja tindria un efecte força satisfactori. Òbviament això dependrà molt del tipus de vi, perquè ja es veu que hi ha una diferència molt gran entre el que són vins blancs, rosats o vins negres, i fins i tot el fet que hi hagi presència de sucre també té un cert efecte en quant a l'efectivitat. I una altra possibilitat, que en alguns casos es deixa entreveure, és el fet que potser es pugui utilitzar l'ultravioleta també en combinació amb altres tecnologies, no com a tecnologia única, sinó utilitzant allò que anomenem la Hardwell Technology, és a dir, la combinació de tecnologies, de tal manera que es pot aconseguir un efecte global més gran en menors intensitats de les diferents tecnologies. Aquí es pot utilitzar combinat amb altres tecnologies físiques o també, per què no, amb altres químics. De fet, alguns treballs el que ha fet ha estat valorar la reducció del sulfurós, no l'eliminació total, a l'hora d'intentar veure si d'aquesta manera es pot compensar una mica aquesta reducció del sulfurós en quant a aconseguir un vi més estable. De totes maneres, òbviament, cada vi és un món. Aquesta és una de les conclusions que podem arribar i, per tant, s'haurien d'ajustar molt bé les condicions a cada necessitat. Però, en principi, la idea és que la tecnologia sembla força interessant, força aplicable i és una tecnologia molt simple. Vull dir que tampoc no presenta un elevat grau de complexitat. Per la meva part res més, i si teniu qualsevol qüestió, doncs si la puc respondre, la respondré. Una pregunta. Sí, digue'm. I quan s'aplica amb bifinal, etc., cosa que hi hagi algun tipus de terbolesa o alguna cosa per l'eliminació dels possibles microorganismes que hi puguin haver dins de l'ampolla o no? Vols dir... Si hi ha algun tipus de pòsit o alguna cosa? Això no crec que és un tema que no l'han valorat, però seria una qüestió, una porta, òbviament, que hauríem d'estudiar. Si ho apliquen en una ampolla i hi ha algun tipus de microorganisme que ha augmentat, no sé si hi ha algun tipus de... Vols dir, el fet que la cèl·lula morta diposités. Que jo recordi no era un aspecte que valoressin, sí que és cert, òbviament, que valoraven la càrrega i l'efecte que podria tenir. Òbviament, quan metes més partícules en suspensió, redueix l'eficàcia, això és cert. Però es pot solventar, ja dic, intentant augmentar l'efecte barreja. D'acord. Perdona? En el que és la... Pels fongs, sí, hi ha alguna cosa feta sobre l'efecte de reducció de fongs. De fet, un aspecte interessant que pot tenir també la radiació ultravioleta, que m'he oblidat de comentar-ho, és fins i tot en la reducció de micotoxines. Ja no només en el fong, sinó en la micotoxina, si ja està formada. Perquè sí que s'ha vist que algunes longituds d'ona poden destruir micotoxines com la patolina o la ocratoxina, que en aquest cas, en el camp del raïm i del vi pot tenir també interès, perquè una vegada formada és difícil d'extreure. En canvi, podrien fer-se tractaments combinats amb làmpars a diferents longituds d'ona, de tal manera que s'aconseguís l'efecte germicida desitjat, però alhora també una reducció de la presència de micotoxines. És un tema a explorar. En sucs s'ha avaluat i s'aconsegueix. Doncs molt bé, si no hi ha cap pregunta, simplement tres apunts per acabar.
Aquesta última presentació que ens ha fet l'Artur és el que nosaltres en Codi Innovi li diríem una nova oportunitat. És a dir, nosaltres estem plantejant aglutinar cellers que puguin estar interessats en aquesta tecnologia per muntar un projecte i doncs aleshores us animo a qualsevol que veieu el potencial o l'interès en desenvolupar un projecte en base en aquesta tecnologia, doncs que ens ho faci saber a Innovi i mirarem de coordinar aquest consorci i trobar la convocatòria adequada per tirar-lo endavant. D'acord? I, simplement per acabar, volia donar la paraula a l'Eloi Moncada, que és el Cluster Manager d'Innovi, avui en qualitat d'assistent. De fet, toca, sí, tocava, no sé, la cloenda, perdoneu, Unió, Josep Anton, no sé si voleu fer la cloenda. No, ja has parlat prou, no, escolteu, només afegir el que deia el Gerard. A Innovi, justament, o sigui, el que us vinc a dir és utilitzeu-nos, si us plau. És un instrument que teniu no només el sector, sinó la cadena de valor. De fet, també no només ens utilitzen els cellers i els viticultors, sinó gent que fa llevats, gent que fa noves tecnologies. Utilitzeu-nos a l'hora que us ajudem a impulsar projectes. Estem aquí per això. No només, però és una de les missions rellevants. I respecte a això, ell parlava dels ultraviolats. De fet, comentaves el de la vinya. Per exemple, ara estem mirant de tirar endavant una proposta, malgrat ja s'han fet històries en vinya, i per exemple, Raimat té una màquina pròpia d'ultraviolats en vinya, que han d'intentar millorar, que han de veure, doncs ara s'està tirant un projecte consorciat per analitzar l'efectivitat o no, o com millorar l'efectivitat d'aquests ultraviolats. I respecte als ultraviolats del vi, de fet, els que estàveu parlant, us feia fotos però estava mirant una cosa, perquè just la Unió Europea acaba de donar un projecte en el qual Innovi hi és, i hi haurà fins a 4 milions d'euros, us animo, això ho rebreu, acaben de donar-ho, per tant, els processos administratius burocràtics, l'administració ja sabeu que és una mica lent, però hi ha 8 tecnologies emergents en el sector vitivinícola i una de les quals és els ultraviolats. Per tant, llançarem encara amb més raó el que deia el Gerard de dir, escolteu, veniu, perquè justament surt això. I acabo, com que estem a Reus i estem estem a prop del que la Generalitat ha delimitat com a zona nuclear o municipis afectats per el desmantellament de la nuclear, si es desmantella o no, ho deixarem als polítics, però en tot cas hi ha uns fons específics per aquesta zona, tots aquells municipis de 50 quilòmetres al voltant d'Escó o Vandellòs, teniu la possibilitat d'accedir-hi. Aquells cellers que esteu allà, aquelles empreses relacionades amb el món vitivinícola que tingueu ganes de fer coses, sapigueu que és relativament senzill, no hi ha res fàcil en aquesta vida, hi ha coses més fàcils, hi ha coses més difícils. Aquesta seria de les no gaire difícils aconseguir fons per fer-ho, i per tant us animo a que ens contacteu i que ho gestioneu. I gràcies Unió per acollir-nos. Ens dèieu, aquesta sala abans era més gran, el tamany ara, per nosaltres ens ha anat la mar de bé aquesta sala. Hi ha un indicador, i amb això acabo, normalment quan avalues les jornades i mires indicadors, hi ha un indicador que és l'indicador de la quantitat de gent, sempre ens agrada, però n'hi ha un altre, que és la qualitat. I clar, mirant la llista de la gent que heu vingut aquí, ostres, Déu-n'hi-do, per avaluar la qualitat dels assistents i per avaluar la qualitat dels ponents, hi ha el nombre de preguntes i el nombre de fotos que es fan a les presentacions. Ha estat realment espectacular. Bé, els ponents ja ho veieu, que esteu aquí al davant, com es anaven aixecant els mòbils. Sapigueu que ha estat tot gravat, no només tenim no només les jornades, sinó que també tindrem les diapositives, mai en surt, slides, diapositives, presentacions. Si algú té un nom escaient, si us plau, que ens ho digui, perquè mai sé com dir-ho. I acabo amb això, perquè és un tema interessant. Abans d'acabar l'any, Innovi llançarà una plataforma, encara no té nom, però quan vosaltres accediu a la plataforma en cerca de coneixement o en cerca d'innovació, no només us donarem les presentacions, no només us donarem els vídeos, sinó que hi haurà una intel·ligència artificial que traurà la informació de les presentacions i els projectes que s'han fet a Innovi. És a dir, difícilment s'inventarà res, perquè no anirà a internet a buscar coses, sinó que ha de generar tota la informació a partir d'allò que alimentem entre tots, i que, per tant, encara serà més fàcil buscar i transferir el coneixement. Fins aquí, Gerard.